vostres veus. I tant que en teniu de veu, i molta. Moltes gràcies. Recordem l'ordre, pujàvem per la dreta i baixàvem per l'esquerra. Així ens organitzarem una miqueta millor. Mireu, seguidament el cor de petits de l'Escola Germanes Bartomeu ens cantarà la rumba de l'amistat i Supercalifragilisticoexpialidocious i dirigirà la coral la Vicky Riquà.